Vull comprar un jersei quilòmetre zero i de cotó, però no hi ha manera. Per què és tan difícil? Per què molts dels productes tèxtils venen fabricats en altres països? Perquè són productes que necessiten que hi hagi molta mà d'obra, que treballin moltes persones per fabricar-los. Si algun producte necessita molta mà d'obra, molta persona treballant, industrialment parlant, on anirem? Anirem allà on aquestes persones tinguin uns salaris més econòmics per aconseguir que el nostre producte sigui més econòmic, més barat. I ens donem compte que moltes coses que per un criteri econòmic s'estaven fabricant lluny perquè eren més barates, a dia d'avui potser ens interessa que no cal que siguin tan barates, però sí que sobretot siguin respectuoses amb el medi ambient, siguin respectuoses també amb la nostra societat. A dia d'avui podem fer servir com a matèria per treballar el que en diem l'upcycling o el reciclat. Què vol dir? Doncs que tots els pantalons texans del món que ja s'han fet servir i estan vells, abans els agafàvem, els llançàvem a l'abocador i teníem un problema. Ara els agafem, els portem amb unes màquines, els trinxem i d'aquell texà que teòricament era basura, ara en fem fil. La tecnologia, la sostenibilitat és el camí per aconseguir això. Per fabricar 1 quilo de cotó necessitem 15.000 litres d'aigua. Per fabricar 1 quilo de polièster necessitem 15 litres d'aigua. Les matèries que venen del petroli també ens aporten coses, d'acord? Una altra cosa és que les fem servir sin ton ni son. La indústria tèxtil estem treballant sempre buscant una millor utilitat de cara al que és el públic en general i sobretot a dia d'avui una millor sostenibilitat. El tema de tot plegat és que aquesta barreja entre el polièster i el cotó, quan després volem reciclar el material, no som capaços encara de separar el cotó del polièster. Al nostre país hi ha més de 3 projectes internacionals on s'està treballant per fer una separació química. I això s'està estudiant a la Universitat de Terrassa, a la Universitat d'Alcoi, s'està treballant des d'aquí amb aquests projectes per intentar trobar la fórmula de separar el polièster del cotó. Et proposem descobrir d'on ve la teva roba i de quins materials està feta. Escull 10 peces de roba del teu armari que conservin l'etiqueta ben llegible i investiga què hi diu. Et pots descarregar el procediment al web www.parcdelasequia.cat. Tot analitzant la teva roba descobriràs el viatge que han hagut de fer moltes de les peces per arribar a les teves mans i la diversitat de materials que es fan servir per teixir-les. Pregunta't si tot això és necessari i procura canviar una mica els teus hàbits a l'hora de vestir-te per disminuir els impactes que pot generar tot el procés d'elaboració de roba. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasequia.cat.